Respondre-te de nou la paraula a la consellera. Bé, gràcies. Em sembla, jo també vaig seguir la intervenció del conseller d'Interior i crec que quan es referia, bueno, afirmo que quan es referia que no hi havia incidents, es referia al tema de trànsit, es referia al que és propi de la Revetlla de Sant Joan en quant a incendis, etc. Ell mateix va explicar aquestes quatre agressions sexuals i per tant, i ell mateix de fet ens va comunicar en els membres del govern amb gran... per alertar-nos de que precisament havia passat això. Ni ell ni cap de nosaltres entenem que això entra dintre de la normalitat. El pacte nacional al que vostè referia, jo quan vaig estar a la comissió la setmana passada també en vaig parlar i per tant m'alegro que coincidim, crec que en coincidirem tots. Entenem que s'ha de vehicular a través de la Comissió Nacional d'Intervenció coordinada contra la violència masclista, que ara farà un any que de fet no es convoca i no es va poder convocar per motius obvis al mes de gener. Entenem que allí és el lloc on s'ha de vehicular, que hi són no només els departaments, sinó també altres administracions i la societat civil que està involucrada en la lluita contra la violència masclista. Per tant, entenem que ha de ser allí. Entenem que més, i vostè ha fet referència a pressupostos, ha d'anar lligat i s'ha de fer un seguiment, que ara no s'està fent, de quantes partides, de quin pressupost global de la Generalitat, perquè no només afectaria el que seria propi de l'ICD, sinó també diversos departaments de la Generalitat, i per tant hem de poder fer això. I en el marc aquest, i en les properes setmanes, contra abans millor, també podrem publicar que l'enquesta que s'ha fet des del Departament d'Interior de violència masclista que ens ha d'ajudar...